Honorable conseller, té la paraula. S'ha deixat, això. Bé, senyora diputada. Senyora diputada, veig que el tema des del punt de vista democràtic que més em preocupa, que és la impugnació de que un partit tingui una conselleria, no respon. Continua sense respondre. Els hi preguntaré absolutament sempre, perquè penso que és gravíssim. I per tant els hi penso preguntar sempre perquè mai, mai, en la història d'aquest Parlament, des de la recuperació de l'autogovern, cap partit polític havia negat a cap altre partit polític la possibilitat de dirigir una conselleria. No havia passat mai, mai. I darrere d'això, hi ha l'intent de pintar un país imaginari d'inseguretat. Primer li contestaré a dues preguntes, però miri, no ha fet ni una sola valoració de les tres valoracions que he fet, ni una sola proposta. No sé què diuen vostès. No sé si consideren que és proporcionat o desproporcionat. No ho sé. No sé quines propostes de millora fan. No sé ni la seva opinió sobre les que faig jo. No he tingut opinió absolutament de res, ni de la valoració ni de les propostes. I si vostès pensen, que segur que no ho pensen, que les conclusions de valoracions i les propostes de futur que he fet són poca cosa, s'equivoquen moltíssim. I darrere d'això hi ha no només l'informe policial, sinó entrevistes amb el Col·legi d'Advocats, amb el Col·legi de Periodistes, amb el Sindicat de Periodistes, i amb fotògrafs i ciutadans, amb propostes claríssimes i valentes, dient que els Mossos d'Esquadra, em preguntava ella, és que és necessari que sempre actuen la Brimo? Home, si la resposta l'he donada. Si a la Barcelona hi ha 1.300 manifestacions i només actuen amb 500 i només hi ha 5 amb el Darulls, la resposta està donada. Clar que no cal, evidentment que no cal. Perquè si calgués, si jo pensés que calgués, de les 1.300 manifestacions haguessin assistit a les 1.300. Segona, el tema d'aquí decideix carregar. Segons les instruccions internes, cal tenir el permís del director general de la policia. I només llevat en casos d'emergència o que els Mossos tinguin problemes al cap de l'operatiu. I això són instruccions. I com he dit abans, ni els secretaris de seguretat, ni el secretari general, ni el conseller menys, donen instruccions polítiques en com s'ha de fer l'operació. Però miri, el problema de fons és quin balanç de seguretat tenim a Catalunya. En aquests moments hi ha una percepció d'inseguretat? Sí o no? Algunes dades. Febrer del 2009, l'enquesta del CEO. Inseguretat. Sap quin número té de preocupació? La 13. La 13. Atur, funcionament de l'economia, insatisfacció amb la política, sistema de finançament, immigració, relacions Catalunya-Espanya, millora de polítiques socials, educació, manca d'infraestructures, sanitat, crisi d'identitat catalana, inseguretat. De cada 100 persones, diu que hi ha 1,6 que creu que la inseguretat és el principal problema. M'imagino que aquesta una deu ser vostè i el 0,6 no sé qui és. Perquè és 1,6. És 1,6. La 1 és vostè, que li devem fer l'enquesta, i el 0,6, que no sé qui és. Molt bé. Una altra dada. La valoració dels Mossos en les enquestes. El 67,4. Les 1.300 manifestacions celebrades amb ordre pacífic. Però les iniciatives. Primer, vostè creu que en aquests moments Catalunya no és un país raonablement segur, sí o no? I si diu que no, ho ha d'argumentar. Però si ho amaga, intenta induir que no és segur, està instrumentalitzant el paper dels Mossos. I mirin, els vaig a dir una cosa forta. Vostès estan intentant instrumentalitzar la política de seguretat i fent mal als Mossos en benefici propi. Això és el... No, ala, ja sé que no. Ho estan fent en benefici propi, perquè no hi ha ni una sola dada d'avui que demostri que la situació de seguretat de Catalunya està malament. Ni una sola dada. I una manifestació amb aldarulls no es pot convertir en una generalització de la situació de seguretat que viu Catalunya. I quan vostès intenten dir que no hi ha seguretat, estan fent malament els Mossos i estan creant inseguretat. Però a més de les iniciatives que hem fet, què em diu? Escolta, ja hem aconseguit l'homologació salarial. Tinc manifestacions
de Mossos 10 manifestacions en el seu període reclamant homologació salarial. Dient, en definitiva, dient que a més vostès no els cuidaven. Estan en contra de la segona activitat? Per què no la van fer amb 17 anys? Per què no la van fer? Estan en contra del Consell de Seguretat? Per què no la van fer amb 17 anys? Estan en contra de les càmeres? No ho sé, tampoc. Algú va dir que sí, algú va dir que no. Quin ha estat el resultat de que en els llocs on s'han instal·lat càmeres no hi ha hagut cap denúncia més, zero, i això és positiu i s'aplica en el País Basc i a la majoria de països europeus. Estan en contra de que hi hagi un programa de violència masclista? Estan en contra del comitè d'ètica? De què estan en contra? De què? Saben de què? De que hi hagi un govern d'esquerres i que jo sigui el conseller. I això, mentre tinguem vots, no els hi permetirem.